Avui fem peus de porc amb escamarlans. Primer de tot, cremarem els pèls que puguin tenir els peus i els posarem a bullir des d'aigua freda. Quan comença a bullir i fa aquesta escuma, la retirem i els peus els tornem a posar amb aigua freda de nou en una olla a pressió que tindrem una mitja hora bullint, amb farigola, llorer i sal. Mentrestant fem un sofregit amb ceba, all, tomàquet i al cap de mitja horeta tindrem els peus ja fets, que els guardem aquí. Aquest sofregit el podem hidratar també amb una mica de l'aigua de la cocció dels peus. A una mica de brandy, rom, ho flamegem i queda un gust molt bo. Seguim afegint aquest suc al sofregit i serà la nostra salsa. Tornem els peus ja bullits a la cassola i taparem un quart d'hora. Mentrestant fem una picada amb julivert, alls, ametlles i una mica de l'aigua de la cocció. Al cap de 5 minuts posem aquesta picada, la integrem i els últims 5 minuts és quan afegirem els escamarlans així a sobre directament i taparem 5 minutets i ja ho tindrem. Bon profit!